poble rural. I tenia un temps de dir, perquè treball n'hi ha poc. Hi ha molt bona alta i així sempre. Però ha estat en les condicions que si el govern no s'ha l'ànimo de quedar un poquet al llaurador, això és un desastre. I parlant de les dones rurals sempre han estat mal vistes, encara que han treballat per donar menjar a tots els de la capital. Les dones rurals són el més abarraganat que hi ha, per molt que han treballat i per molt que s'han llevat d'elles. Ara, hi ha coses més modernes i vivim una miqueta millor, però de totes les formes estem malmirades, igual dones com a fills, però les dones principals. Jo què sé, perquè els homes pareix que tenen millor el camp, però les dones no. Les dones, si van al camp és perquè és una... que no sap fer res més. No sabem fer res més, sabem el que ens han ensenyat. No hem tingut tampoc massa probabilitats per saber més coses. Però quan tenim oportunitat, podem ensenyar-nos, ja ho sabem. Acabar el blat, replegar-lo després, ajudar el mòbilo, no era. I només tenia, que tindria jo 10 anys, doncs tindria 9. D'ahir per carrera tot aquest temps. I després ja vam canviar un poc més les coses. I vaig estar millor, però sempre l'horta. Després, així més major, ja anava als almacens. Era millor que l'horta, però també era esperat. Les mujeres de la ciutat, per poques coses que se van a fer, per poques coses que sabien fer. I deixar, són senyoretes, nosaltres som les criades. Perquè si han vingut dones de la ciutat a veure menjar, no saben ni parlar. Ni en castellà ni en valencià, perquè fan... són desastres. Però com són de la ciutat, són les senyoretes. Ja està. La petición es que los políticos, haciendo esto, haciendo los cohetes a la luna, ¿a qué valen los cohetes a la luna? Y así, que tienen el terreno llançant-se terra, que podrien ubicar-se moltes persones que si s'han viscut sempre com a ric i estan deixant el terra perquè estan ofegant-los i no poden treballar. I molt. No hi ha feina, no hi ha feina, no hi ha feina, clar que no hi ha feina, no donem oportunitats perquè n'hi ha ja. En coets a la lluna, no ho sé, perquè jo no ho sé, en guerres. Polític està bo, ens mataran a tots. Muchas gracias, Carmen. Sí, és veritat, estan fent el cap, han enviat coets a la lluna. Estan fent el cap en satèl·lites. El seu cap em dona menjar la gent que tenim així, que voleu més? I jo no sé què més dir, perquè se cal fer la sang. Está muy bien. Gracias, Carmen. Sí.